Les Corts Valencianes han commemorat el seu dia, el 25 d'abril, amb una sèrie d'actes oberts a tota la ciutadania que han estat un èxit de participació i d'apropament de la institució al poble valencià. El primer dels actes va ser la presentació de les dos darreres investigacions de l'Institut Internacional d'Estudis Borgians, acte que va omplir la sala dinatea de les Corts. Diumenge 24, vespre de la festivitat, una representació de les muixarangues, balls i danses de la festa de la Mare de Déu de la Salut del Gemesí es va fer a la plaça de la Mare de Déu de València, amb una assistència massiva de públic que va aplaudir les interpretacions de les dos muixarangues, el ball dels bastonets, les llauradores i els torrejans. El 25 d'abril, dia de les Corts Valencianes, el Palau dels Borges es va vestir de gala per a rebre les autoritats i representants de la societat civil valenciana. En l'andana del Palau, les Corts lliuraren l'alta distinció parlamentària Francesc de Vinatea a la comissió d'experts que ha estudiat l'infrafinançament de la Generalitat. El president de les Corts, Enric Morera, va tancar l'acte amb el discurs institucional, on no es va oblidar del poble d'Equador, que patís les conseqüències d'un devastador terratrèmol. També en el seu Parlament, el president va parlar del pluralisme de les actuals Corts, dels consensos assolits i del bon treball que fan els diputats i diputades. Com no, també va reivindicar un finançament just i la defensa del nostre autogovern. Senyores i senyors, tots els que som presents ací, a l'andana, al Palau dels Borges, seu de les Corts Valencianes, sabem que vivim temps complicats. Una època en la qual es qüestiona tot. Una època en la qual la política i els polítics estem en permanent tela de judici. Però per damunt de les persones, de la política i els polítics, estan les institucions com les Corts Valencianes. Està la representació popular que en aquest cas representen les Corts Valencianes i el conjunt de la Generalitat. És la nostra responsabilitat des d'esta cambra, però també des de la resta d'institucions i societat civil, dignificar la política i sobretot defensar el nostre estatut d'autonomia. Les Corts hem aprovat per unanimitat una moció reivindicant allò que ens pertany, un finançament just i equitatiu. Crec parlar en nom de tots i totes quan afirme que esta ha de ser la nostra bandera comuna, la de les institucions i la del poble valencià de tota la societat civil, sense dubtes. Es tracta de reclamar un dret constitucional, la igualtat de tracte en serveis públics fonamentals, en garantir la nostra sostenibilitat financera i la nostra sostenibilitat social per desenvolupar els drets de la ciutadania i del territori valencià perquè sigui més just i solidari i que la política puga servir efectivament a les persones. Després de l'acte institucional es va inaugurar l'exposició Palau dels Borja, del Renaixement a la Modernitat, imatges dels Borja. Una mostra on estan les escultures de Manolo Boix dedicades a la famosa família valenciana que va regnar al Vaticà i també obres d'art del 400 valencià que han estat aportades pel Museu de Belles Arts de València, el Museu de les Clarisses de Gandia i la Catedral de València. La jornada del 25 d'abril va finalitzar amb música, amb un concert de l'Orquestra de València sota la direcció de Francisco Valero Terribas i que va reunir a més de 700 persones en l'emblemàtic lloc de la Llotja de la Seda. Els actes continuen, perquè l'exposició es pot visitar fins dimarts 24 de maig, de dilluns a divendres, des de les 4:30 fins les 8 de la vesprada. Dissabte 30 d'abril, les Corts faran una jornada de portes obertes pel matí i la vesprada per a conèixer el Palau i poder visitar l'exposició organitzada amb motiu del 25 d'abril.